Llavors, sobretot, vull veure maneres de viure diferents. Vale, doncs sí, podria dir que sí que s'han complert molt a part, i durant el temps que he estat allà, un mes a República Dominicana, he pogut conèixer una cultura diferent, maneres de fer diferents, i molt ben acompanyada, així que sí, sí que s'han complert.